Bé, avui ens apleguem aquí a la plaça de la Font de Tarragona per un cop més denunciar una injustícia que pateixen dos companys empresonats conjuntament amb altres consellers i amb altres dirigents de partits polítics que s'han hagut d'exiliar, però en especial avui aquests sis mesos que han sigut privats de llibertat, el conseller Forn i el vicepresident Oriol Junqueras, sis mesos sense poder estar amb les seves famílies, amb els seus familiars, sis mesos duríssims d'un hivern molt dur a Estremera, un hivern on els ha glaçat pràcticament a tots a la pell en aquelles sales fosques i tancades sense poder sortir al pati molts dies perquè els tenien reclosos més de 16 hores i per tant avui és un dia que hem de denunciar aquesta situació. Una situació injusta perquè, així com en altres corts internacionals, en altres països, com per exemple Alemanya, els delictes doncs, que per què avui estan empresonats aquestes dues persones en presó preventiva no estan ni contemplats ni reconeguts. Per tant, ens hem d'aferrar en aquesta realitat, una realitat doncs, que ens porta doncs, a que el poble, un cop més, no? I des de les presons d'Estremera, de sota del Real i del Camp Eco, ens fan arribar aquest escalf, aquest agraïment, ens fan arribar les gràcies, que donem les gràcies a tota la gent que s'implica amb les places, a les viles, donant el color groc com un color de resposta, un color de pau, i simplement recordar que són empresonats per res més que haver donat la paraula al poble amb un esdeveniment tan democràtic com és un referèndum, i un referèndum que fins i tot la llei espanyola no contempla com a delicte la seva organització. Per tant, un cop més, fem costat en aquests companys i companyes empresonats, en especial en Quim Forn i l'Oriol Junqueras, i denunciem doncs, una situació doncs, que a dia d'avui, a ulls pràcticament d'arreu del món, és una situació que pràcticament ningú, doncs, ningú la compra i ningú la assumeix. Alguna pregunta? Convoca l'acte d'avui? Avui està convocat per entitats, partits... No sé dir com Esquerra i PDeCAT, però és impulsor. Sí, com a impulsors, perquè són, diguéssim, qui ja us dono això, però al final s'ha acabat sumant tothom. És un conseller de Fins i tot a Barcelona, a l'acte de Barcelona, hi ha els comuns, també. I la mateixa, a Barcelona hi ha comuns. Exacte, i està dins de la campanya aquesta Free Junqueras, que al final ha acabat sent Free Bassa, Free Tothom. És una campanya que ha agafat aquest relat. I a Sant Vicenç no hi ha res especial? Sí, avui també hi ha, a Sant Vicenç també hi ha un acte, i de fet es fan diferents d'això. S'ha pogut concentrar tot a Barcelona avui per tenir una mica més d'impacte com a capital del país. No? Llavors, el que han fet ha sigut rèpliques arreu del territori perquè també hi hagi una miqueta... Doncs, que... És com a Grans ens constava aquí, Cervera. Sí, doncs... A part de Barcelona, diguem, però... Aquí està. No era allò que altres vegades ell de Girona. Exacte. Al final també ho han fet perquè m'ho concentrar molt a Barcelona perquè és un acte més gran. Llavors, doncs, bueno. Molt bé, doncs aquesta mobilització avui amb els partits polítics i també la societat civil. Sí, malauradament han passat sis mesos d'aquesta injustícia i ens hem de trobar aquí per recordar que no els oblidem, que no oblidem aquesta injustícia que es va cometre fa sis mesos i que no pararem de denunciar-la fins que aquesta situació anòmala es corregeix. En una situació en què seguim sense govern a la Generalitat, com ho veieu des de l'ANC? Doncs nosaltres des de l'ANC avui a nivell nacional el secretariat ja ha convocat una consulta i fins que no ens pronunciem tots els socis doncs entenc que no ens posicionarem fins que sigui la resposta real de tots els associats. Estan seguint amb les mobilitzacions. Avui fa sis mesos. Com han passat aquests sis mesos? Es creu arribar fins aquí? Doncs a veure, nosaltres no pararem de fer mobilitzacions. És l'eina que sempre ens ha funcionat. La fem de manera pacífica i correcte, com l'hem fet sempre, és el nostre segell. I com hem viscut aquests sis mesos, doncs realment amb tristesa veure com un estat actua de manera repressiva davant de voluntats democràtiques i nosaltres doncs aguantar i fins a la victòria. Ens tornem a trobar reunits aquí per fer una vegada més una trista convocatòria, perquè fa pocs dies recordàvem els sis mesos dels Jordis. Avui són sis mesos, que vol dir mig any, sense llibertat, del nostre honorable i molt honorable, deixeu-m'ho dir, Oriol Junqueras, i l'honorable conseller Quim Forn. Per tant, la nostra memòria avui aquí és per ells. Farem un acte de memòria i de record perquè nosaltres no oblidem, perquè no volem oblidar i perquè ens correspon i tenim el deure
de tenir-los presents amb aquesta manca de llibertat. És a dir, són molts dies, molts i molts dies, que no han pogut gaudir de la seva família. Són molts i molts dies que no han pogut veure com llueix el sol amb la seva esplendor. I jo també m'he preguntat i m'he dit que també són molts dies que no han pogut veure com venia la primavera. I realment, doncs, hi pensem, els tenim presents i els volem fer presents. I aquests són aquests actes de memòria que penso que estem obligats moralment a no oblidar, a ser-hi. Aleshores, som aquí, tots presents, vosaltres, nosaltres, nosaltres, vosaltres, som un tot, i farem un acte per aquesta memòria. En primer lloc, llegirem un manifest, seguidament hi haurà uns parlaments i també la música en aquest record present. Doncs, si em permeteu, començaré, arrencaré amb aquest manifest, que és manifest d'aquests 6 mesos d'empresonament d'Oriol Junqueras i Joaquim Forn. 180 dies, o el que és el mateix, 6 mesos. És el temps que porten Oriol Junqueras i Joaquim Forn privats de llibertat i lluny dels seus. El vicepresident del Govern de la Generalitat de Catalunya i el president d'Esquerra Republicana de Catalunya i el conseller d'Interior de la Generalitat de Catalunya, Joaquim Forn, fa 180 dies que viuen entre reixes per les seves idees polítiques, per defensar el dret a l'autodeterminació del poble de Catalunya. 180 dies tancats a la presó d'Estremera per tirar endavant el mandat del poble de Catalunya. El dret de manifestació és un dret bàsic, és un dret en qualsevol democràcia. Però aquí l'Estat actua com una dictadura. Ens jutgen i ens priven de llibertat per manifestar-nos públicament. No ens cansarem de dir-ho. Votar no és cap delicte. La democràcia no és cap delicte. Obeir el mandat del poble no és cap delicte. Oriol Junqueras no ha comès cap delicte. Joaquim Forn no ha comès cap delicte. Són innocents, no han estat jutjats. Per tant, els seus drets segueixen intactes, tot i que alguns jutges no ho entenguin així. Empresonant l'Oriol i en Joaquim, ens han empresonat a tots. Porten 6 mesos des d'aquell fatídic 3 de novembre del 2017, quan l'Audiència Nacional decidia enviar a la presó a 2 homes bons. Les cassolades van ressonar arreu de Catalunya. El país es va omplir d'espelmes amb l'esperança que aquest malson acabaria. I en tot aquest temps, el govern espanyol ni tan sols li han pujat els colors. Hem vist juristes, advocats, organismes internacionals han posat el crit al cel per aquesta ordre de presó preventiva. El Tribunal Europeu dels Drets Humans han condemnat Espanya per sentenciar contra la llibertat d'expressió. Amnistia Internacional ha denunciat que Espanya utilitza la llei antiterrorista per esclafar la sàtira i reprimir la llibertat d'expressió. Ara mateix, a l'Estat espanyol s'estan vulnerant drets bàsics i fonamentals. No estan garantits alguns drets ni llibertats. Per això no podem deixar d'alçar la veu. L'alcem avui per denunciar aquests empresonaments injustos. L'alcem quan es condemnen cantants per dir allò que no volen sentir. Quan es segresten llibres, o com la vam alçar i vam omplir els carrers massivament el passat 8 de març per exigir igualtat entre homes i dones i just ahir, 1 de maig, per defensar els drets dels treballadors i les treballadores. Cal seguir lluitant cada dia, una lluita pacífica d'un poble per a una societat més lliure.
Ens volen aïllar i estem més units que mai. L'esperança és més forta que la tristor. La voluntat d'una Catalunya millor i unida és més forta que la rancúnia. Avui, una vegada més, exigim la llibertat immediata de tots els presos polítics i totes les preses polítiques. Exigim justícia. Passarem a llegir ara la carta que ens han enviat en Oriol Junqueras i el Joaquim Forns des de la presó. Estimats amics i amigues, des d'Estremera, Centro Penitenciario Madrid 7, a 670 quilòmetres de casa, el primer que volem dir-vos és gràcies. Gràcies per haver-nos acompanyat en aquests 6 mesos. Gràcies per no deixar-nos sols. Gràcies per tot el que feu per nosaltres i per les nostres famílies. Gràcies per les vostres cartes, pels actes i per les mobilitzacions. Gràcies per tenir cada racó de poble, de ciutat, de carretera, de plaça i de camí, de color groc. Aquest hivern ha fet fred en aquest racó de l'altiplà castellà. Un fred que s'ha filtrat per cada finestra, per cada barrot, que penetra a la galeria i a les cel·les. Som a la presó sense condemna i no som pas aquí per haver fet cap mal a ningú. Som aquí perquè hem estimat i estimem la llibertat. Perquè som persones honrades que creuen que la gent és ciutadana i sobirana quan té la potestat de proposar en quina societat vol viure i de decidir-ho col·lectivament i democràticament. Des d'aquí dins us podem dir que les hores a la cel·la són llargues, que malgrat el sol comenci a escalfar, els murs són freds. Costa veure el futur quan no veus ni un arbre, ni una muntanya, ni cap perspectiva en el poc horitzó que divises des de la finestra. L'enyor del mar i les olors familiars són compensats en part per la literatura que omple la buidor d'algunes hores. Una de les coses que sovint comentem és que ens agradaria que els polítics espanyols i els jutges llegissin les cartes que ens envieu. Són cartes que ens parlen d'amor, de solidaritat i de pau. Són cartes plenes d'humanitat, perquè així és el nostre país i aquesta és la nostra força. Alguns ens pregunteu, serveix d'alguna cosa el que estem fent? I què més podem fer? Us contestem rotundament, sense anar més lluny, les iniciatives que aquest cap de setmana s'han dut a terme arreu del país, com els quilòmetres per la llibertat i el munt d'actes i sopars que ens estan emocionant quan ens arriben les dades de participació i d'assistència. Tot el que vosaltres feu serveix i és útil, molt útil. No només perquè ens dona ànims, sinó també perquè és la demostració que tenim un país viu, que no es resigna i no cedeix a la repressió ni amb les amenaces. Serveix per fer veure a tot el món que som un poble que no perd la dignitat i que continua compromès amb la llibertat, la democràcia i la justícia. I la resposta al i què podem fer? Doncs hem de continuar resistint. Si vosaltres persistiu, nosaltres resistim. Aquesta és una cursa de fons, on el més important és mantenir-se ferm i serè. Nosaltres aguantarem, no ho dubteu. I sortirem més forts del que vàrem entrar. I en sortirem sense cap odi ni rancúnia, perquè malgrat que no oblidarem, tots volem continuar construint des de la pau i en pau un país millor per als nostres fills. Per la Joana, pel Lluc, per la Berta, per l'Anna i pels vostres fills i nets. Gràcies, sou força i energia. Oriol Junqueras i Joaquim Forn des d'Estremera. La veritat és un ignorant, però qui la coneix i la desmenteix és un criminal. I convé recordar
aquestes paraules, perquè totes i tots sabem que hi ha homes i dones innocents a les presons, que són aquests presos i aquestes preses polítiques que tenim encara i que avui doncs, som aquí per reivindicar la llibertat immediata de totes elles i de tots ells. I no ens ha d'estranyar, malauradament i desgraciadament, que aquesta justícia espanyola, justícia espanyola, jo crec que ja és un oxímoron, tingui tancades a persones innocents a la presó i els veritables corruptes i delinqüents campin tranquil·lament i continuïn robant en un estat on la gent dimiteix per robar cremes facials i no per robar diners públics. Al final, el que tenim és ànsies de rebeldia, efectivament, perquè som molt conscients de què és el que tenim al davant. I moltes de vosaltres, moltes de nosaltres, el divendres estàvem aquí també protestant contra la justícia espanyola amb el cas de la Manada, i és que és la mateixa cosa, és la mateixa justícia la que ens empresona a persones dignes, a persones valentes, la que acusa de terrorisme per una baralla de bar o per aixecar peatges, és aquesta mateixa justícia instrumentalitzada i que serveix com a arma per intentar paralitzar-nos amb la por. La por és humana i lo important no és deixar de tenir-ne, sinó que no ens paralitzi. I en aquest sentit, davant d'aquesta causa, d'aquest judici al país i de país que va des d'aquestes presons, des d'aquests exilis que s'han forçat fins a aquella repressió més arraconada, més petita, diríem, que és la que afecta, la que ens afecta a persones que van replicar les webs del referèndum, a persones que van mostrar el seu desacord o que van rebutjar la violència policial de l'1 d'octubre i a les quals se les acusa de delictes d'odi, a persones que van participar de les vagues del 3 d'octubre o del 8 de novembre, persones que van participar de les protestes de Setmana Santa després que encara ens empresonéssim a més gent honesta i digna. Tota aquesta repressió deriva d'una mateixa causa i com a tal l'hem d'abordar amb un front comú, amb un front unitari, en el sentit que la repressió mai no ha de ser un fre, sinó palanca d'acció política. I en aquest sentit, aquí a Tarragona, de la mateixa manera que avui reivindiquem la llibertat dels presos i les preses polítiques, hi ha també el paraigües antirepressiu de Tarragona no té por, i en aquest sentit us convidem a que totes aquelles persones que aneu rebent citacions per una cosa o altra, que no us paralitzi la por, que estem totes juntes per fer front amb aquesta onada repressiva, amb aquesta cacera de bruixes, i tenim clar que aquesta por no només no ens paralitzarà, sinó que estem més determinades que mai a seguir autodeterminant-nos, perquè sabem que el que tenim davant és tot un món d'esperances, i per contra el que volem deixar d'enrere és aquest estat dictatorial, tirànic, en el qual no hi volem passar ni un segon més. Plegades traurem a la nostra gent de la presó, si cal deixant-les petites. Per tant, ni un pas enrere, juntes, plegades i autodeterminades. Llibertat, presos i preses polítiques. I per acabar l'acte, cantarem els segadors amb l'ajuda de les grelleres i els grellers.